Hola a tothom, jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui us porto la carta als Reis per Sant Jordi. Hola, hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui, com heu vist el títol, us porto la carta als Reis per Sant Jordi, un vídeo que ja vaig fer l'any passat inspirant-me, copiant-me, basant-me en un vídeo de la Laura Rubió. Us deixo el seu canal aquí enllaçat per si li voleu donar una ullada, que bàsicament és una carta als Reis, no? Quins llibres em compraria jo aquest any per Sant Jordi després de veure les novetats, o llibres que sempre penso que em vull comprar i no m'acabo comprant mai, doncs quins llibres em compraria? Que quedi clar que això no pretenc jo incitar aquí ni al consumisme, ni al comprar sense pensar, ni a sortir de casa allò amb la cartera, la targeta i treure foc i comprar tots els llibres que ens trobem a les parades de Sant Jordi. Vull dir, és un experiment de dir quins llibres em compraria si tingués diners infinits, tingués temps infinit per llegir i tingués espai infinit on guardar els meus llibres. Ara mateix no es donen cap d'aquests tres factors, per tant serem realistes i el dia de Sant Jordi segurament faré com he fet els últims anys, que m'he comprat dos llibres, una traducció i un original en català. Si després a l'hora de la veritat em convencen més dues traduccions, doncs dues traduccions. És una norma que m'he posat jo sola, per tant la puc trencar, no passa res, però això, que no tinc cap intenció de sortir el dia de Sant Jordi a arrasar amb tots els llibres que em trobi per davant, no? Però trobo que és un experiment xulo de dir, ostres, quins llibres m'agradaria comprar-me si pogués, no? I això, l'any passat ja el vaig fer. Abans ho he comptat, jo en el vídeo de l'any passat vaig citar 9 llibres. D'aquests 9 llibres, 3 me'ls vaig comprar l'any passat per Sant Jordi o en un altre mes. I el quart, un quart, me l'ha deixat ara una companya meva de feina, per tant no me l'he comprat però el tinc per llegir, per tant de 9, 4. Els altres 5 els podria afegir a la llista d'avui perfectament, vull dir, no els repetiré per no repetir-me, us deixo també enllaçat per aquí, ara no me'n recordo, fa molt que no faig això, crec que és aquí, us deixo aquí enllaçat el vídeo de l'any passat també per si voleu més contingut i voleu estar una estona més mirant vídeos del meu canal, doncs podeu anar a mirar l'any passat, però això que els llibres que vaig dir l'any passat els tornaria a dir, però m'he actualitzat, diré llibres nous i a veure què us semblen, també doncs em podeu deixar els comentaris si heu pensat quin llibre o quins llibres us comprareu, regalareu, el que sigui, o quins llibres, igual que jo, si poguéssiu comprar infinits llibres, quins llibres us compraríeu? O tindríeu algun llibre que diguis, aquest és molt car, no? Jo l'any passat, per exemple, vaig dir que m'agradaria comprar un llibre d'aquests de Harry Potter, que són les edicions precioses que valen 40 euros o més de 45, i dius, clar, no és un llibre de dir, me compro, vull dir, hi ha d'haver una reflexió interna darrere, és un llibre una mica car, no? Doncs això, si no haguéssiu de pensar en els diners, ni en el temps per llegir-lo, ni en l'espai, ni res, quins llibres us agradaria comprar-vos, i res, comencem. N'hi ha uns quants, però vaja, com que tampoc puc parlar gaire dels llibres en si perquè no els he llegit, tampoc serà un vídeo allò d'enrotllar-me parlant de cada llibre, espero que us agradi, comencem. I comencem ja amb el primer llibre, que ja direu, home, Anna, pot ser més previsible, perquè un llibre que si esteu aquests dies per Twitter o Instagram està sent un boom, segur que ja sabeu de quin llibre estic parlant, un llibre que tothom, absolutament tothom està llegint i jo no acostumo a fer aquestes coses, no? De quan un llibre de cop tothom, corre a comprar-me'l, perquè jo, com he dit moltes vegades, tinc molts llibres a casa pendents per llegir, tinc material de sobres, però una no pot evitar sentir-se treta per aquestes coses, no? De dir, ostres, realment tothom que l'està llegint està quedant com tan meravellat i fascinat i totalment absorbit i enganxat per aquesta història. Tinc curiositat, no us diré que no, però bé, us dic de quin llibre estic parlant, per si de cas, i és Demà i demà i demà, de Gabriel Zevin. Sí, Gabriel Zevin, aquest llibre editat per Periscop i traduït per Ernest Riera. Poca cosa us en puc dir, jo sé que està protagonitzat per dos amics i que està ambientat una mica doncs, en videojocs, no sé, que així de bones ara de videojocs és un tema que dius jo, no hi jugo videojocs, no diré que no m'interessen, no hi jugo, no he tingut mai consoles ni maquinetes, llavors no d'allò, però la gent que em parla també diu que és com una mica el tema, però que no és tan important i que és secundari, no? Que el que és més d'allò és l'amistat entre els dos protagonistes, bueno, que no en tinc gaire informació, però l'edició és preciosa, el rebombori que ja està veient està sent brutal, i vaja, que potser jo pretenc comprar-me'l per Sant Jordi i després arribo als estants i no el trobo perquè s'ha exhaurit i ja tothom l'ha comprat i s'han acabat, no? Vés a saber. Suposo que els de l'editorial ja han previst tenir exemplars d'una manera doncs, bastant abundant, no? Per si hi ha un boom doncs, que n'hi hagi per tothom. Però això, que aquest seria un dels candidats, no diré ferms, perquè és que hi ha molts llibres, ja veureu que m'agradaria comprar-me, però vaja, em sento atreta per aquest llibre, no us puc enganyar. A veure, ja us explicaré què passa.
Seguim amb un altre llibre que també és de Periscopi, que clar, aquesta editorial ens tempta i ens tempta i ens ofereix uns llibres que tots sabem que en tenen de boníssims, no? I no es pot evitar no fixar-s'hi. I és a Harlem, d'en Colson Whitehead, el seu últim llibre publicat en català, traduït per Yannick Garcia. I aquest llibre jo me'l compraria, però ara mateix no crec que me'l compri, perquè el llibre que us he comentat abans, que jo ja vaig dir l'any passat que em voldria comprar i que no m'he comprat però m'han deixat, és el dels Nois de la Níquel, d'aquest mateix autor. I clar, a mi, o sigui, jo em compro molts llibres, de vegades una mica impulsivament, no? Però una cosa que acostumo a no fer és, si ja tinc a casa un llibre d'un autor, no comprar-me'n un altre sense llegir, no comprar-me'n un altre per acabar tenint dos llibres d'un mateix autor sense llegir. De Murakami sí que en tinc uns quants sense llegir, però diria que no m'ha passat amb cap altre autor de tenir dos llibres seus sense llegir a casa, no? Llavors, encara que els Nois de la Níquel me l'hagin deixat i no sigui meu, se'm fa raro comprar-me aquest llibre nou abans de llegir el que m'han deixat. Per tant, me'l compraria, però és bastant probable que no caigui. Però vaja, Colson Whitehead amb el ferrocarril subterrani em va agradar moltíssim i tinc bastantes ganes de llegir aquests altres dos llibres seus. I saltem de Colson Whitehead a Maggie O'Farrell, una altra autora que també, doncs, a tot arreu allà on va, genera rebombori i que se'n parli. I és que jo el vídeo de l'any passat vaig dir que em compraria Hamnet, llibre que encara no m'he comprat, llibre que encara no he llegit. Llavors ara en aquesta llista d'aquest any hi afegiria El retrat de matrimoni, que és l'últim que ha publicat l'altre editorial, tots dos traduïts per Marc Rubió. Però crec, retrat del matrimoni, no sé de què va. Sé que està ambientat a Itàlia, Florència, em sembla, però no en tinc més informació. Llavors ara mateix em crida més l'atenció Hamnet. Per tant, si me'n comprés algun aquest any, seria Hamnet, perquè n'he sentit a parlar molt més i sí que tinc ganes, doncs, de veure ben bé aquesta història de Shakespeare, del fill de Shakespeare i tal, ben bé què és, no? Però això que... Retrat de matrimoni de Maggie O'Farrell també seria un altre candidat a ser comprat per Sant Jordi aquest any. I un altre periscopi, i ja paro, crec que és l'últim de la llista, no és una novetat, que fins ara us he parlat de novetats, però aquí en aquesta llista hi ha de tot, i és Per què ser feliç quan podria ser normal, de la Janet Winterson, traduït per la Dolors Udina. Aquest llibre, bé, no és vell, però no és una novetat, però sempre m'ha cridat molt l'atenció, sobretot pel títol, lo que, bueno, és un llibre de memòries de l'autora, i el títol és una frase que li va dir la seva mare en una ocasió, crec que quan li va dir que era lesbiana, o bueno, tot de temes de la seva vida, i li va dir això, i això que vaig ser en el títol del llibre. Ja veus una mica per on van els trets d'aquest llibre, no? I realment crec que em pot agradar molt, tinc molta curiositat pel llibre i sé que el vull llegir algun dia 100%, per tant, potser aquest any seria l'any de comprar-me'l. El següent llibre és el primer de la llista, escrit originàriament en català, i és una, si ho dic bé, és una història, és una pedra llançada en un riu, de la Mònica Batet, editat per Angle Editorial. Jo d'aquesta autora no n'he llegit res, la veritat, fins fa poc no tenia jo ni gaire informació d'ella, ni sabia que tenia ja uns quants llibres publicats. La coneixia perquè és l'editora de l'editorial Nits Blanques, però no sabia que ella també escrivia, no? I últimament he vist que se'n parla i que l'Angle Editorial ha publicat aquest llibre, que em diria que és una distopia, un gènere que crec que m'interessa, que em va agradar molt el llibre Blau de Nebo i crec que m'agradaria seguir-lo explorant, i trobo també interessant llegir-ne algun en català, no traducció, d'aquest gènere. I vaja, que Mònica Batet va conversar amb Herbrand Bakker, l'autor d'El fill del perruquer, fa un parell o 3 setmanes a la llibreria Calders, i jo hi vaig anar. I no sé, em va agradar molt la seva manera de parlar amb l'autor, i crec que pot ser un llibre que potser m'agradaria. I a part, també volia afegir que Angle Editorial, jo és una editorial que mai havia tingut gaire... No sé, no m'havia fixat gaire en els seus llibres, però fa 3 anys, em sembla que va ser per Sant Jordi, vaig comprar Amorino, que el teniu aquí. I em va agradar moltíssim, i a partir d'aquí també llibres del Club de Lectura, el dels Inseparables, les formes del verb anar, i diria que un altre que n'he llegit, tots m'han agradat molt, i vaja, crec que és una editorial a tenir en compte, que potser, com que els seus llibres, no diré que no són macos, però són tots iguals, el format, i no és allò instagramejable, doncs potser no els veiem gaire, però crec que és una editorial que està bé tenir en compte i que publica coses molt interessants, una de les quals que no he llegit. Per tant, no puc dir-ne res, però l'Annie Ernaux, la que va l'última guanyadora del Premi Nobel, per tant, crec que és una editorial, això, com es deia, a tenir en compte, i que aquest m'interessa bastant. El següent llibre és un d'aquests que potser no en saps gaire cosa, però la coberta tempta
et tempta, que dius, m'encanta la coberta, que preciosa, que bonica, qui ha dissenyat això, gràcies, no? I és l'home dels ulls compostos, de Wu Mingyi, traduït per Mireia Vargas Urpí. És que ho dic tot de memòria, que no tinc els llibres físics, sembla un robot. La Mireia Vargas Urpí i publicat per Cronos. I jo d'aquest llibre només en sé, o només, sé que s'hi tracta doncs, temes de canvi climàtic, natura, i ja està, no en sé res més. I la coberta m'agrada molt. És un d'aquests llibres, a mi aquestes, les editorials, a vegades potser heu vist que la seva web pengen el primer capítol dels llibres, no? Diu, comença a llegir i pots llegir el primer capítol. Jo crec que aquest llibre, abans de comprar-me'l, m'agradaria poder llegir-ne el primer capítol, les primeres pàgines, perquè per algunes ressenyes que n'he vist, crec que potser està escrit d'una manera que no m'acabarà d'agradar. Llavors, abans de comprar-me'l de manera impulsiva, el voldria fullejar una mica per veure l'estil de manera de redactar, no? Això, m'agrada molt que les editorials facin això, de posar el primer capítol, perquè a vegades potser un llibre no que t'interessa molt l'autor, el tema, tot, però l'estil d'escriure o del traductor que ha fet servir en aquell moment, la manera d'escriure, no t'acaba d'agradar i dius, llàstima. Doncs això, crec que és un llibre que abans de comprar-me'l voldré fullejar una mica, però em crida l'atenció i com veieu la coberta és preciosa, una meravella, una meravella. Després seguim amb un clàssic de les lletres catalanes, bé, no un llibre, sinó una autora, la Rodoreda. Jo tinc La plaça del Diamant i Mirall trencat, de Mercè Rodoreda, però La plaça del Diamant el tinc amb una edició així molt de l'institut, bastant cutrilla, i Mirall trencat en una edició d'aquestes de La Caixa, que feien, us deixaré aquí la imatge, que no passa res, no? Però crec que tinc ganes de tenir un llibre de Mercè Rodoreda amb una edició maca, nova i més moderna. Llavors, per no comprar-me un llibre d'aquests que ja he llegit, crec que els pròxims llibres de Rodoreda que m'agradaria llegir quan decideixi llegir-ne algun serien Jardí vora el mar o El carrer de les camèlies. Llavors, potser em compraria un d'aquests dos llibres per llegir-lo bonic amb les edicions de Club Editor. Jardí vora el mar crec que no hi és, però hi serà. Em sembla que he vist alguna cosa a Twitter amb Club Editor. Per tant, com que ara no sé si hi és, ja ho investigaré, però potser em compraria Jardí... No, Jardí no. El carrer de les Camèlies, que l'any passat ja vaig estar a punt de comprar-me, la veritat. Potser caurà aquest any. I seguim amb literatura catalana i en aquest cas també m'agradaria comprar-me el llibre Els possessius, de la Jenn Díaz, editat per Amsterdam. No en tinc gaire informació, tampoc, però sí que és un llibre que em vaig veure, no sé si un vídeo, una ressenya d'algú, que deien que l'autora el va escriure després d'haver llegit La ciutat i la casa de Natalia Ginzburg i que s'havia inspirat bastant en aquest llibre o que s'havia basat en certes coses i a més un llibre que em va agradar molt, si fa temps que em seguiu, doncs ja va veure que estava en el meu top de lectures del 2021, em sembla, sí. I això, és un llibre que em va agradar molt, per tant, jo em vaig llegir això, una ressenya que el recomanaven i a part deien això de Natalia Ginzburg i va ser com, mira, em pot agradar si està una mica inspirat en aquest llibre o sí, o que per l'autora, per Jenn Díaz, aquest llibre va ser important en certa manera, no me'n recordo ben bé, però que té alguna connexió amb La ciutat i la casa i això em va cridar bastant l'atenció. I arribem al penúltim llibre. Com veieu, com que no us puc dir gaire cosa de cada llibre, ha sigut una cosa bastant rapideta, també crec que m'he embalat una mica parlant, però arribem ja al penúltim llibre i és Déus menuts, de Terry Pratchett. Jo, com sabeu, l'any passat vaig llegir Igualtat de ritus, és l'únic llibre que he llegit jo de Terry Pratchett, amb aquestes edicions tan maques que fa Mai Més Llibres, tan maques i tan bones, tan ben editades, de Mai Més, amb traducció d'Ernest Riera. I jo no sabia ara si vull continuar llegint Terry Pratchett, no? Però hi ha tants llibres i tants com no? Recorreguts. Els lloms de colors no són com unes sèries, no sé ben bé com va, però que els personatges continuen per les sèries i els colors. I jo vaig preguntar-li a la Misha que per quina em recomanava continuar, no? Que no em perdi jo ara amb els personatges d'allò. I ella em va dir que Déus menuts és un llibre independent, que no té com una sèrie de llibres que continuarà i que podia ser un bon llibre per continuar, que també doncs, fa així sàtira i crítica de la religió. I sí, crec que seria un bon candidat per seguir llegint Terry Pratchett. I arribem a l'últim llibre, que és un còmic, i és La sala dels miralls. He de mirar l'autora, Liv Strömquist,
perdoneu la pronúncia, traduït per Carolina Moreno i editat per l'editorial Finestres. Aquest llibre, com ja em va passar l'any passat, també que ho vaig dir amb algun dels llibres, no?, que me'l compraria però no me'l compro perquè me'l poden deixar, doncs aquest llibre jo li vaig regalar per Nadal a la meva companya de pis, per tant, probablement, si el volgués llegir com a curt termini, li diria si me'l deixa per no comprar-me'l. Però és un llibre que jo em pensava que era una història, vull dir, com una, o sigui, una història amb un plantejament, nus i desenllaç, i no, sembla ser que és assaig, assaig o llibre com teòric, sobre l'obsessió que tenim tota la societat amb la bellesa física, la pressió estètica i tots aquests temes, no? I un dia que ella l'estava llegint i me'n va ensenyar alguna pàgina, doncs hi havia, per exemple, com han anat evolucionant els cànons, com han anat evolucionant els cànons de bellesa amb el pas dels anys, doncs diferents cites de personatges històrics, bueno, una mica doncs, aquest tema explicat a partir de dibuixos i il·lustracions en format còmic. Crec que és una manera doncs, també interessant i amena i bonica d'aprendre coses. I és, a ella li ha agradat molt, no sé si l'ha acabat, però estava, si no, a punt, i em va dir que li estava agradant moltíssim. Per tant, jo crec que algun dia, en el curt termini, el llegiré. Fins aquí la meva carta als Reis per Sant Jordi. Com veieu, hi ha força llibres que tant de bo em puguis comprar i tant de bo tingués espai per guardar i temps per llegir. Vull dir, és que tinc tants llibres que per això jo sola em limito una mica a dir dos llibres per Sant Jordi. Ara no ens passem, però vaja, el somni somiar és gratis, no? Vull dir, si em pogués comprar tots els llibres que volgués, segurament n'afegiria més. Aquí ja també m'he limitat jo de dir, bueno, prou, Anna, ja està bé. N'hi hauria molts més i segur que me'n deixo, que ara diria, ai, sí, aquest llibre. Però bueno, també per plantejar alguns llibres que són novetats, d'altres com no són novetats, com Mercè Rodoreda, no? Una mica així de cada. I res més, com us he dit abans, em podeu deixar als comentaris quin llibre teniu ja pensat comprar-vos en cas que ja ho hàgiu decidit o quina idea teniu, si teniu diferents opcions, no sé, això. I que vagi molt bé el Sant Jordi, no sé quin dia sortirà això publicat, però ja falta poquet. Per tant, que vagi molt bé la diada, que no plogui, però que plogui algun dia abans o després, o si ha de ploure, però Sant Jordi que no plogui, si us plau. Però que vagi tot molt bé, ens veiem molt aviat. I que tingueu una bona diada. Adeu!